I doncs, el meu vídeo tot està esperant, va ser començar, me vaig preparar, vaig quedar tot sol, vaig pujar de les nines, de 5 i 6 anys, me vaig ficar dins l'hostaleria, o vaig per un davant, amb moltes hores de feina, i m'agradava la cuina, és un tema que m'encanta, m'apassiona. Ja de... quan vaig casar no sabia fer cuina, però tot una vaig començar amb els llibres, interessant-me, i és un món molt creatiu, que vaig per fer moltes coses, me vaig espavilar moltíssim, moltíssim. I és una meta tenir un restaurant meu. I ho hem aconseguit, però m'ha costat molt d'anys de lluita, forta però, he fet molta de feina, més que qualsevol home. Sunday I wish upon a star and wake up.